És l'himne de la Vall d'Aran, unes estrofes que formen part d'una popular cançó que parla de l'aïllament que les altes muntanyes araneses donen als habitants d'aquesta zona. L'Aran celebra avui la seva festa i ho fa amb l'estrena d'aquest himne que el Consell va oficialitzar fa poc temps. Àlex Oró també ho fa en un context de reivindicació política, oi? Així és, perquè totes les forces polítiques amb representació al Consell General han consensuat una nova llei d'Aran que amplia la capacitat d'autogovern de la vall. Per això, avui, la tradicional desfilada dels estandards que representen els 6 terçons d'Aran s'ha viscut amb més intensitat que altres anys. També s'ha celebrat un acte institucional que ha acabat fa poca estona en el que el síndic d'Aran, Francesc Boya, ha ressaltat que aquesta nova llei d'Aran és un pas endavant per millorar el finançament i l'autogovern de la vall. La nova llei serà entregada al conseller de Governació Jordi Ausàs el 13 de juliol, coincidint amb el 19è aniversari de la primera llei d'Aran que està en vigor. Però també aqueixen els governadors reials, a l'Aran, totes les persones tenen el dret de conèixer i utilitzar l'aranès i ser atesos en aquesta llengua de forma oral i escrita en totes les administracions públiques i en les seves relacions amb la justícia. Aquests són alguns dels punts que recull la proposta de projecte de llei d'Aran, que inclou també que l'aranès és la llengua pròpia i oficial del territori i llengua vehicular i d'aprenentatge a l'escola. L'ensenyament de l'aranès i els drets lingüístics formen part de 73 articles de la nova llei d'Aran, que amplia i millora la que és vigent actualment, de l'any 90, que només en té 25. La nova llei, que ha de permetre a l'Aran avançar en el seu autogovern, introdueix altres canvis importants. El nou text defineix Aran com una realitat nacional que no pot estar inclosa en cap divisió territorial i administrativa de Catalunya. Planteja les relacions del govern aranès amb la Generalitat a través de comissions bilaterals i proposa la creació d'un fons de cooperació entre els dos governs que garanteixi els recursos al Consell General per exercir les competències transferides. La clau dels èxits d'aquesta llei ha d'estar justament que Catalunya entengui que aquesta no és una llei en contra de Catalunya, en contra del govern de Catalunya, sinó que és una llei que permet a Catalunya expressar la seva pluralitat, reconèixer la diferència, la singularitat, i per tant que Catalunya també hi guanya amb aquesta llei. El nou text, que recull les aportacions dels ajuntaments i està consensuat per tots els grups polítics del Consell General, dona més seguretat jurídica, major reconeixement institucional i més especificitat política i cultural a l'Aran. El projecte de llei ha de rebre ara el vistiplau del Govern de la Generalitat abans d'iniciar el tràmit parlamentari. Jovitaner, TV3, Viella.